Lídia i Trina Zorín García, les dues germanes de Massalavés, han creat una exposició de maquetes en miniatura de l'entrada de la Mare de Déu de Loreto a l'ermita de Sant Antoni Abad, enfront de l'Ajuntament de la població. Pues así tenim lo que es la entrada así de l'Alcúdia, representada en miniatura, tot lo que és así, tots els ballaors, tots els dansaors, els dolçaners, tots els grups de dansa que hi sent, i ho ha representat tot, però en miniatura, en ninos, de Barbie, de Kens, de ninos xicotets. Van vestits igual a conforme hi sent així a ballar. I està tot, la representació. El que més m'ha costat pues, han sigut els tornejants, perquè el tratge és prou més, té moltes cosetes que fer, i també els dansaors, perquè duen també el tratge, duen la faldeta, duen els pantalonets, i duen molts cosetes que, i si estan xicotets, pues, costa molt més. Tot el contingut de l'exposició ha estat fet a mà i ha costat de fer entre 15 i 16 mesos. El poble ha respost favorablement a l'exposició. Pues això pues, me costa pues, entre 15 i 16 mesos, però a rateig. A rateig, perquè estic treballant de fer a rateig quan podia, el dia que podia. Pues, la veritat, el poble ha agradat molt, la veritat és que sí, perquè és molt graciós de veure-ho sempre al natural, i ara de veure-ho així en ninos tan xocotes, pues, la gent li ha agradat molt. L'exposició estarà disponible fins al 6 de setembre per segon any consecutiu en un horari de 6 a 8 de la vesprada.